ensenyada no us hauríem portat aquí al pavelló, perquè tenim coses molt més importants per ensenyar que no pas al pavelló. El que passa que, esclar, aquest pavelló ha sortit a tot el món i per tant ara és un actiu molt important per nosaltres, sobretot des del punt de vista històric. Per tant, vàrem dir, aprofitant que fem aquest sopar de les Piolades, fem una visita una mica allà on va començar tot, no? Perquè a primera hora del matí, si us gireu aquí, aquest vidre és el que es va trencar, que ara ja està canviat. La policia estava aquí, va aixafar aquest vidre, i quan el va tenir aixafat, van entrar per aquí. Molt bé, tenia un cadenat de ferro i van donar compte que era molt més fàcil tallar el cadenat que no pas entrar per aquí. Per tant, no ens estendrem més en aquella interna, la visió, i començarem una mica la visita amb en Pere, amb el significat d'aquest urna, que ens explicarà com ha arribat aquí, i després farem una visita a tota la vida. Molt bé. Bona tarda a tothom. Molt ràpid passant. Aquí, en realitat, doncs, com us ha dit en Jaume, hi havia molta gent concentrada aquí fora, més de 300 persones que ja de molt de matí ja hi eren, i per tant ja estaven fent cua, hi havia xocolatada, hi havia bon ambient, per tant hi havia una diada, es preparava una diada festiva, i nosaltres, evidentment, estàvem preparats a la part de dintre, nosaltres estàvem a dintre, els altres companys, Marc, etc., eren a fora, i per tant, tota la gent s'estava esperant perquè fossin les 9 per obrir. Nosaltres estàvem amb tota la logística, amb Xavi també, doncs amb les urnes, havien arribat d'una manera molt singular de les urnes, aquí tenim un culpable que els havia custodiat de manera molt important tots aquests dies, i teníem aquí, ara posarem a dalt, veurem la pista. Realment nosaltres anem a votar sempre aquí dalt en una sala, però preveient que havia de venir el president, preveient una infinitat de premsa que es va acumular aquí amb tot l'operament que hi havia, es feia impensable estar dins de la sala, per tant ho vam fer a baix de la pista, i per tant teníem una infraestructura a baix, teníem les urnes, teníem tot a punt, quan van venir els malvestadors i ens ho varen tirar per terra. Evidentment aquí dintre vam tancar, però com diu en Jaume, varen entrar com salvatges, evidentment ja ho heu vist, i les urnes les havíem amagat, i no vàrem tenir cap més entreteniment que anar-se passejant per totes les sales i anar esbotzant a cop de peu i a cop de mais totes les portes, que hi ha l'alcalde que pot dir que pujar prop de 13.000 euros, que encara els hem de veure, els hem hagut de pagar, i evidentment, i uns ordinadors que eren particulars d'aquí, concretament d'ells, que encara els hem de recuperar. Per tant, aquestes urnes, al final, aquí va, en un quarto d'aquests, no sé si és que ho van fer expressament, però això farem tot, al final irem a trobar les urnes, al final l'últim racó, doncs es van emportar les urnes, els ordinadors, gairebé s'ho van emportar tot, i van marxar, els vam encalçar, veureu fotografies després, gràcies a en Antoni, doncs fotografies molt expressives de tot el moment que vam encalçar tota aquella manada, això sí que també era una manada, doncs cap a fora del poble. Realment
per tothom.